L'Orquestra de Pols i Pua Francesc Tàrrega va néixer un 21 de novembre de l'any 81, o sigui, fa 33 anys que portem ja en marxa aquest projecte. Va sorgir per un grup de músics que es van juntar per fer una orquestra, per donar a conèixer els instruments de plectre i per tocar obres escrites aposta per aquests instruments i després arranjaments. En l'orquestra fem arranjaments d'obres tant de l'estil clàssic com modern, música de pel·lícula. El que se'ns posa a les mans ho arrangem per a tindre el repertori més variat i més ampli. Des de l'any 98 estem realitzant la Nit de Ronda, el Festival de Nit de Ronda, que és, a l'Auditori Municipal, van grups de ronda i fem un concurs. També s'ha fet fa anys música a les escoles, portar la figura de Tàrrega a les escoles. Enguany ho vam reprendre a Trecamí este novembre passat i es va fer a la Casa de Polo. Es diu Coneixes a Tàrrega i el que se trata és d'això mateix, de fer una espècie de contacontes on se dona a conèixer la figura de Tàrrega. Li agradava molt el soroll que feia l'aigua al passar per la séquia. És a dir, que li agradava molt anar a la séquia major, a escoltar l'aigua. Doncs bé, hem organitzat unes jornades de plectre perquè fa molt de temps que no es fan, fa anys, l'orquestra i l'Orquestra Ciutat de Vila-real realitzava uns festivals internacionals de música de plectre i per diverses circumstàncies nosaltres vam estar fent del 90 fins al 98, va deixar de fer-se i ara ja feia temps que portàvem el cuquer de tornar a fer aquest tipus d'event. Aleshores vam parlar en el concejal, en Alberto Ibáñez, la regidoria de Cultura va estar al nostre costat en qualsevol moment, es va donar tot el suport que necessitàvem i es va poder portar a cap aquest festival. Es diu Plectre a la Fresca. Per què? Perquè volíem portar els instruments de plectre, els volíem portar a la gent, treure'ls fora al carrer. També projectes que tenim a curt plaç. Reprendre el cicle de concerts que hem estat fent per als majors, els centres de tercera edat, que se diu Sons per a Grans. Hem estat tocant en el CEAM La Olivereta, hem estat tocant en el CEAM de la Mura i mos queda el del Prado. També he de dir que una altra activitat que realitzem des de l'orquestra és de l'Escola de Tradicions Locals. Tenim una escola de guitarra. Allí se dona classe de guitarra acústica, guitarra clàssica, guitarra elèctrica i també, per suposat, els instruments de plectre, bandúrria, llaüt, etc. Si volen contactar amb nosaltres, ho poden fer mitjançant la nostra adreça de Facebook, que és Orquestra Francisco Tàrrega. Allí es poden localitzar o bé tots els divendres a les 8:30 en la Casa d'Esmondina, a la Casa de la Música, al carrer Major, tenim la nostra seu i allí poden localitzar-nos si el que necessiten.